L'impacte del sector de la construcció és molt més gran del que imaginem. És responsable del 40% de l'ús de l'energia primària i el 36% de les emissions de CO2 a Europa. Per tant, hem de decidir si volem ser part del problema o part de la solució. Els principals canvis que s'estan introduint en els habitatges en matèria de sostenibilitat té molt a veure en dos aspectes. El primer, la descarbonització dels materials. Cada vegada veiem la implementació de materials descarbonitzats, sobretot en construcció d'habitatge públic. I la segona seria la reducció de la demanda energètica, sobretot amb sistemes passius. Cada vegada més apostem per una reducció de demanda energètica més basada en solucions arquitectòniques, com poden ser les galeries, com poden ser els ràfecs, com pot ser l'aïllament, cobertes verdes, jardins verticals, solucions que a més ens ajuden a reduir les temperatures independentment dels sistemes i tenir unes llars i uns edificis més adaptats al canvi climàtic. La mesura que està tenint major impacte penso que és que comencem a disposar de molt bons referents, tant a Barcelona com a Catalunya com a nivell europeu. Llavors, ja tenim bons referents d'arquitectura residencial descarbonitzada i molt eficient energèticament, i això sobretot té un impacte també en la ciutadania, en començar a permetre que els ciutadans i ciutadanes visualitzin quins són aquells habitatges sostenibles, quins són els materials que s'utilitzen, quines són les estratègies de disseny i, evidentment, també les administracions públiques aposten per polítiques més ambicioses en aquest sentit, perquè ja tenim tota una trajectòria que avala totes aquestes propostes de solucions sostenibles i descarbonitzades en l'edificació residencial. Per poder assolir la neutralitat climàtica el 2050, com es reclama Europa, encara ens queda ser una mica més valents, queda apostar més per la innovació, no només la innovació en el disseny, sinó també innovació en la regulació, en les normatives, innovació burocràtica. Tenim un repte enorme, que és reduir les emissions de carboni a 2050 en un 90%, i per abordar aquest nou gran repte necessitem noves solucions. Un gran aspecte i un gran benefici i el gran impacte que tindrà tota aquesta descarbonització 2050 recau en el benestar i en la salut de les persones.